torne amb el dijous i ho fem per preguntar sobre el problema de l'aparcament a Llíria. I tu, què opines? Com veus tu el tema del pàrquing? Pues jo el trobo fatal. Fatal perquè vols anar a comprar a les tendes d'ací del poble i és impossible. O sea, jo crec que n'hi ha pocs llocs per poder aparcar. Tío. Lo de la zona azul y todo, sobre todo, bueno, están los descampados esos que más o menos se puede hacer algo, pero madre mía, está muy mal, ¿eh? Ay, muy difícil. Muy difícil. Es que tenían que solucionar. Sí, los tres puestos. Sí, sí. Pero mucho te pediría. El problema está ahí. Es una lástima, porque una cosa con Lidia... Se hace muy gran y no te he puesto. Yo no tengo coche, entonces, pero si viniera, tuviera coche así no puedes entrar. Es imposible. I mira, des que feren és un cap pitjor. La veritat és que no se pot aparcar per ningú puesto. Hem d'acostumar un poquet a caminar, no? Dime. Un poc complicat, però hem de renunciar a certes comoditats, no? Per a tindre millor les zones peatonals i més practicables al peató, clar. I veus que n'hi ha més problemes a lo millor que en altres pobles que visites per a l'hora d'aparcar? La veritat és que sí. Sí, sí, és un... És un poble complicat per venir a treballar i aparcar és impossible, és a dir, has d'aparcar molt lluny, quasi en el polígono d'allà baix. Penses que és un hàndicap també per als comerços, que la gent pues, al final opta per anar a un altre lloc? Bueno, claro que això fa molt de mal, tot això està fent molt de mal, tot això. El públic a lo millor també te pilla un poquet lluny de lo que és el centre, de lo que són les tendetes xicotetes, el comerç xicotet, i entonces acabem anant a les grans superfícies. Tens que buscar-te-la i anar a les afores i anar a buscar precís. Si no i després si carregues... No entres. Si carregues comprant, tens que anar en tot el bulto i tota la cosa a buscar-te la vida. Quina solució penses tu que podria fer-se en Llíria? No ho sé, ara no te puc dir ninguna, jo què sé. Pues n'hi ha moltes. Pues hombre, yo creo que conforme está la cosa a día de hoy, tanta zona azul, pues como que no, ya se pagan bastante impuestos de circulación y demás. Y luego pues sobre todo los descampados y esas cosas, habilitarlos mejor, porque por ejemplo el de al lado del Colegio de San Vicente está para el desastre, no han hecho nada, tampoco han puesto ahí un poco de tierra y poco más. Pues no sé, perquè així jo crec que està difícil això de fer parquis, perquè quan alcen el que és el piso sempre trobem restos de lo d'antic, així és que no sé, ho veig un poc difícil. Pues habilitar algun pàrquing subterrani o un poc més a prop. A mi no m'importa pagar, però que estigui per lo menos prop. No pagar i aparcar lluny, pues pagar, pues aparque lluny i camine, ja està. Pues que l'Ajuntament, no? L'Ajuntament que faça lo que siga menester, pues pa solucionar el problema, perquè n'hi ha molt de terreny, no? I n'hi ha molt de tot per ahí.